Hola a tothom. És fascinant pensar en com la ciència arriba a les seves conclusions, oi? Com saben els científics allò que saben? Doncs resulta que no hi ha una única resposta, sinó dos grans camins. I avui el que farem serà explorar precisament aquestes dues rutes fonamentals que ens ajuden a entendre el món. Bé, aquesta pregunta és que ho és tot, la veritat. Com podem estar segurs que allò que donem per fet és realment cert? La línia entre una simple creença i un coneixement sòlid pot ser molt fina, i durant segles la nostra eina més potent per traçar aquesta línia ha estat, sens dubte, la ciència. Però, atenció, perquè quan diem ciència sovint pensem en una sola cosa, i no és ben bé així. És més aviat com una caixa d'eines gegant. I el que de veritat diferencia, posem per cas, un físic d'un historiador no és tant què estudien, sinó com ho estudien. I aquí està la clau de tot. En ciència, el mètode ho és absolutament tot. Doncs el més curiós de tot és que aquests dos camins, que veurem que són superdiferents, comencen exactament al mateix lloc. Necessiten un punt de partida, saps? Com la primera pedra d'un edifici, una base ben sòlida. I aquesta base té un nom, s'anomena axioma. Anem a pams. Què és exactament un axioma? Doncs mireu, és el nostre punt de partida. És aquella regla bàsica que, d'entrada, acceptem sense discutir. A vegades és una veritat tan evident que ni tan sols cal demostrar-la. Però altres vegades, i això és molt interessant, és un principi que acceptem no perquè sigui innegable, sinó perquè és increïblement útil. És útil per poder construir tot un sistema de coneixement a sobre. Aquí en tenim un exemple perfecte, un d'aquests axiomes útils. Tots sabem que a la pràctica, i malauradament, no tothom uneix amb les mateixes oportunitats reals. És una realitat, però acceptem aquesta frase com a punt de partida. Per què? Perquè tota la nostra estructura de lleis de drets humans es construeix sobre aquesta idea fonamental. Si traguéssim aquesta peça, tot el sistema s'ensorraria. I després, clar, tenim l'altre tipus d'axioma, el de la veritat innegable, que 2 multiplicat per 3 és exactament el mateix que 3 multiplicat per 2, home, això no ho acceptem perquè ens va bé. Ho acceptem perquè és una veritat lògica, pura i dura, dins del sistema matemàtic que fem servir. Perfecte, doncs amb aquest concepte ja ben clar, crec que estem preparats per explorar el primer gran camí de la ciència. Molt bé, anem amb el primer camí. Aquest fa un viatge de dalt a baix. Comença amb una gran veritat general, un d'aquests axiomes, i a partir d'aquí va baixant, va desgranant fins a arribar a conclusions molt concretes. Ens endinsem en el món de les ciències formals. El motor que mou aquest camí es diu deducció. Per entendre-ho fàcil, pensem-ho una mica com si fóssim Sherlock Holmes. Tenim una regla general, que és l'axioma, oi? I l'apliquem a un cas concret per arribar a una conclusió. I el millor de tot és que, si la regla és certa, la conclusió és